cada sanció al final hi ha gent que es dedica a això, no? A valorar l'acció i a partir d'allà doncs, a provar la sanció que queda vigent. Crec que tampoc sóc ningú per dir si són més partits o més o no es mereix sanció si es mereix. Obviously, there are certain persones que treballen per això i que ja van valorar-ho en el seu moment. Suposo que ell, perquè no he tingut l'opció de poder parlar amb ell, suposo que òbviament, doncs, qualsevol persona al món en la qual li treus la possibilitat de fer el seu treball, doncs tens un sentiment de ràbia, de voler ja poder fer el que més t'agrada, no?, en aquest món, que és el futbol. Però bé, de moment sembla que s'haurà d'esperar i segur que quan arribi ens vindran totes les ganes del món per demostrar que és un dels millors davanters del planeta.